Yate. Davant del mar. Obert cada dia. Les millors cerveses, tapes i plats combinats. Et cedim la barbacoa per les teves celebracions. També fem paelles. Organitzem events i concerts. Yate. Ancorat a la platja. A l'avinguda dels Pins de Malgrat de Mar. Nou ple municipal a Blanes i nova protesta dels policies locals. Eren 19 agents. No se n'han concentrat més per evitar problemes, ja que la Generalitat els havia denegat el permís per manifestar-se. Els policies han continuat exigint l'aprovació del nou conveni laboral durant la sessió plenària. El ple d'aquest dimecres ha aprovat oferir un bescanvi a la Fundació Cal Faust. L'Ajuntament li cediria un terreny de 20.000 metres quadrats a l'Avinguda Europa, al barri de la Plantera, per a fer-hi equipaments. Seria com a compensació pels perjudicis causats a l'entitat des de l'any 1981, quan es van requalificar 80.000 metres quadrats del bosc de la muntanya de Sant Joan com a zona verda d'ús públic. Per aquest perjudici, l'entitat reclama que se li expropiïn els terrenys per 29 milions d'euros, negociables fins a 20 milions. L'Ajuntament, en canvi, ha fet valorar la finca i assegura que no supera els 2.700.000 euros i ofereix un terreny municipal que té aquest valor. El primer tinent d'alcalde d'Urbanisme, Carles Gibert, va explicar que abans s'havia ofert tornar a fer un canvi en la qualificació urbanística del bosc perquè la Fundació pogués fer-hi equipaments. L'entitat, però, hauria rebutjat aquesta proposta. Tots els grups van votar a favor d'aquest punt, excepte el PSC, que es va abstenir. El seu líder, Josep Marigó, va subratllar que el partit vol evitar que es gastin diners públics per solucionar el conflicte, però que la proposta no estava prou treballada. Tant el PSC com Esquerra Unida es van oferir per donar un cop de mà a l'equip de govern en les negociacions amb la Fundació. En el ple d'aquest dimecres també s'ha acordat tirar endavant els tràmits per fer un aparcament soterrat a la plaça 11 de setembre, darrere el mercat municipal, i ampliar el del Passeig de Mar en direcció al port. El consistori ha rebutjat l'única al·legació que s'havia presentat a l'estudi de viabilitat d'aquests dos aparcaments. Era de l'Associació de Pares i Mares de l'Escola Sa Forcanera, situada sobre de la plaça. Demanava que es prioritzés la construcció de l'escola nova en comptes de l'aparcament.